Des de fa ara uns quants anys, la nostra escola es va adherir al programa d'Escoles Verdes, que està promogut pel Departament de Medi Ambient i Educació de la Generalitat. Ser escola verda implica oferir espais diferents d'aprenentatge per treballar el desenvolupament sostenible, amb la voluntat i el compromís de formar ciutadans compromesos en el nostre món. El que incentivem és que els nostres nens i nenes busquin estonetes de relaxació i de reflexió. En les seves estones d'esbarjo poden pujar a l'hort i també buscar aquestes estonetes de tranquil·litat. Fem un dia a la setmana, el dia de l'esmorzar sostenible. I el que intentem és que els embolcalls siguin embolcalls reciclables, sostenibles i també que l'esmorzar que porten sigui el més saludable possible. També intentem, en lloc d'arribar en aquest punt de reciclar, reduir i reutilitzar, que és molt més important aquesta primera fase.